Continuem a la sintonia del Cira Ràdio. Avui se celebra el Dia Internacional de la Fibromiàlgia i sobre este tema anem a parlar amb Alejandro Sanz, que avui canvia de dia i d'horari. Alejandro, bon dia. Hola, bon dia, Mari Carmen. Benvingut al programa. Avui és, conforme acaba de dir jo, el dia de la fibromiàlgia, per això avui he fet un canvi, no?, de dia i d'horari. Alejandro, sí, estàs dimecres, però ens hem adaptat, exacte. Alejandro, conta'ns, jo no sé la gent que pateix fibromiàlgia, que normalment solen ser dones, en este cas o en este moment de confinament, si estan passant-ho igual, pitjor, perquè millor no sé. No, home, sols tenim que imaginar que aquesta situació majoritàriament està fent patir a la població i, per tant, una malaltia en la qual, un síndrome en la qual l'estat emocional és clau, doncs pues, estaran passant-ho regular, evidentment. Si vols te conte un poc la nostra manera de veure aquest síndrome que habitualment a nivell mèdic pues, se considera el que es diu un cajón desastre, no? On la persona afectada rep poca informació i un tractament farmacològic prou o molt inadequat. Entonces també fem un poc la denúncia en aquest sentit, ja que actualment, en 2020, coneguem més de 30 factors relacionats i no podem considerar aquest síndrome com algo que es desconeix. No podem acceptar que es diga que no es coneix el mecanisme causal o els mecanismes causals d'aquest síndrome que cursa amb dolor, fatiga, falta de cognició, pèrdua de vista, augment de pes, mareig, vertigen, insomni, entumeciment de les extremitats, pèrdua de cabell, pèrdua de l'eix sexual, afectació greu de l'eix intestí-cervell, afectacions hormonals molt greus, toxicitat. Doncs tot això ho veiem diàriament a la nostra consulta. I són dones que venen totalment desemparades per diagnòstics més basats en els anys 80 i 90. Diagnòstics, Alejandro, que al final, no sé si tots, però si molts d'ells és per descart, no? Per dir, bueno, no tens això, no tens la fibromiàlgia. Sí. Te fica una etiqueta que al fi i al cap no serveix per a res. De fet, provoca més malaltia, no? Que te diguen que te passa alguna cosa, que té un nom i que ningú t'explica, quan al contrari hauríem fer un procés d'empoderament del pacient. Hauríem donar-li tota la informació per a que la persona entenga com a través del seu estil de vida, de les coses que fa diàriament, pot estar provocant-se tots aquests símptomes. I no ho saben. Nosaltres fem un diagnòstic clínic molt apurat, on entren moltíssims factors analítics o no, perquè per a nosaltres la clínica, o sigui, allò que observem del pacient i li preguntem i ens comenta, té una importància capital, més enllà de les ressonàncies, les plaques o les analítiques amb paràmetres pràcticament desactualitzats quan parlem de conceptes d'inflamació, sistema immunològic o hormones. A això els nostres metges actualment no li presten atenció, entonces no troben el motiu pel qual esta dona està tan cansada, té tant de dolor, no dorm, no caga, s'engreixa, està tan malament a nivell emocional. ¿Val? Entonces no pot ser algo que no tinga explicació. Aleshores, vos puc explicar un poc els diferents factors que hi ha que tindre en compte i encara que evidentment estem parlant d'una jerga científica i mèdica, vaig intentar que ho entengueu. Sí. Vale? Val. Si em quede sense temps avisa, perquè n'hi ha unes quantes cosetes, jo vaig anar ràpid i ho he preparat per a que pugueu. No te preocupes, que de moment tenim temps. Vale. Bueno, doncs és molt important explicar que al final hi ha un factor genètic, o sigui, una predisposició que ve de la mala salut de la mare, de la càrrega genètica també del pare i de l'exposició en l'embaràs de sofriments i tòxics en la mare. És una cosa que està totalment oblidada i ningú pensa que una mare que ha sofrit molta por o ha sofrit eventos de soledat o ha vist l'embaràs com algo
amenaçant, pot estar enviant unes hormones i un programa emocional al bebè de la vida és sofriment, la vida és patir, activa tots els teus sistemes de la por, de la hipervigilància, perquè vas a sofrir molt, com la mare. Sí. ¿Vale? Entonces ja naixeria una predisposició a sofrir emocionalment. Recordeu que sofrir emocionalment significa alteracions greus al sistema immunològic i alteracions al sistema hormonal, just on vos he dit que està la diana de la malaltia. Vale, entonces, ja vegeu que els primers anys de vida són molt importants. El fet de néixer pel canal del part és importantíssim per a poder assumir la microbiota que estarà preparada de la mare en la seva vagina per a que el bebè passe per ahí i arroplegui tot el sistema defensiu de la mare. Quan es practiquen una cesària ja tenim un dels processos de maduració immunològica, ja l'hem perdut. 2, quan no ens donen de mamar, entraríem en un altre factor negatiu perquè la mare prepara immunològicament al bebè a través de la seva llet, els pits, on hi ha una migració de bactèries de la boca i de diferents llocs de la mare al pit per a poder donar la informació microbial al bebè. Aleshores, si naix en cesària i em donen lleis de fórmula, ja m'estan predisposant a malalties immunològiques que després ens diran que és l'edat, és mala sort o no sabemos lo que és, ¿no? Causa idiopàtica, que se diu a nivell mèdic. Entonces, hi ha que conèixer que n'hi ha uns factors que ja s'estan fent habitualment i que deurem tindre en compte. Aleshores, ja vos he explicat que el sistema immunològic està al mig. El sistema de producció de l'energia de les persones afectades per fibromiàlgia s'ha demostrat que té que veure en la disfunció mitocondrial. La mitocòndria és un orgànul de la cèl·lula que és com la nostra fàbrica d'energia, de ATP, no? Adenosín trifosfato. Si el generador d'energia del meu cos està trencat, d'on trec l'energia? Entonces, tots els mecanismes que un terapeuta sàpia que influencien sobre la biogènesi mitocondrial i sobre la densitat mitocondrial tindrà molt d'èxit en pacients amb fatiga crònica. Entengueu? Sí. Entonces, entenguem que les mitocòndries estan allà al mig i que se coneixen maneres de millorar-les. Per què no fer-ho en el pacient amb fibromiàlgia? Aleshores, l'exercici físic i la suplementació amb coenzima Q10 pot ser impressionant com aquestes dones poden acabar recuperant moltíssima energia. I vos ho diu un terapeuta que a dia d'avui porta 12 anys, pràcticament 15, però 12 anys, treballant amb la fibromiàlgia pràcticament a diari, ja que és algo que està en el carrer i que pateix moltíssima gent i, per desgràcia, en silenci. Moltes de les persones que te diuen estic bé s'estan morint de dolor i de fatiga, per desgràcia. Una alteració del bioritme. El bioritme és la nostra relació amb el sol i la lluna, no? Amb la llum i la nit, amb l'hormona cortisol. Sí. El cortisol és l'hormona de l'estrès, la que ens desperta de bon dematí, i la melatonina. La melatonina és l'hormona inductora de la son reparadora, necessària per a que el nostre cervell puga desintoxicar-se, netejar-se, regenerar-se cada nit de la nostra vida. Ja puc imaginar-vos que el pacient afectat per fibromiàlgia, este procés no el fa com toca. Entonces, una de les intervencions podria ser l'ús de la melatonina. Apagar les llums blaves per la nit, la tele, el mòbil, tot allò que fa llum pareguda al sol. Aleshores, cal prendre el sol pel matí, fer activitat física pel matí i per la nit tranquil·litat i llums més bé oscures, més bé taronja, per a simular el que abans, durant l'evolució de la nostra espècie, era el dia i la nit reals. Entengueu? Sí. Vale. Afectacions hormonals típiques d'una dona molt preocupada, perfeccionista, esclava, que no pot parar de produir i de fer i de preocupar-se per tot i per tots. Això provoca un estrès hormonal
immunològic brutal, que va acabar amb, primer, una pujada d'adrenalina i cortisol, i per a que finalment les glàndules suprarrenals acaben esgotades i generar una fatiga en les glàndules encarregades de provocar l'estrès. O sigui, que antes m'estressava molt bé i ara quan m'estresse estic agotadíssima, no puc amb l'alma. Sí. Val? Però li diré a tots que a mi la malaltia no podrà en mi. A mi la fibromiàlgia no em pararà. Jo puc en tot. Jo vaig a poder. Cosa que és un fals empoderament. Val. La dona realment empoderada es coneix i entén els mecanismes que li fan sofrir per canviar-los i tindre una vida molt més equilibrada i feliç. Val? Sí. Seguim parlant d'hormones. Cal parlar d'una hormona importantíssima com és l'estrogen, que ja l'hem comentat més d'una vegada. Sí. L'excés d'estrògens, que està relacionat amb els processos autoimmunes, també pot estar darrere del síndrome de la fibromiàlgia. ¿Vale? Entonces, una alimentació baixa en estrògens i suplementació de neteja d'estrògens poden ser una teràpia molt efectiva. Hi ha afectació també de l'hormona insulina per l'excés de sofriment i per l'excés d'ingesta de sucres processats. Val? Lo típic, alimentació del segle XXI, teniu que menjar cada 2 hores, teniu que menjar pa, creïlla, arròs i tot sucres. La gent diu que no menja sucre, però resulta que se passa el dia menjant sucre. Claro, tenint resistència a la insulina, associar a excés d'estrògens i caigudes d'hormona de creixement perquè, com no dorc, no repare. Val? Sí. Més cosetes. Neurotoxines. Val? Són residus de l'organisme que acaben arribant al cervell provocant inflamació i els problemes tan estranys que ens descriuen els malalts de fibromiàlgia. Ahir mateixa una pacient meua em deia: ai, Alejandro, tinc una crisi i ara mateixa tinc migranya, tinc vèrtigo, me fa mal l'ull dret i tot el cos esquerre. M'ha alçat tota plena d'edema, tota unflar, noto el ventre totalment unflat i és que em fa mal absolutament tot. Clar, què anem a fer-li? Resonàncies magnètiques per tots els puestos, en sèrio? Anem a donar-li ibuprofeno, 10 quilos més, anem a donar-li 10 quilos més de nolotil, anem a donar-li més ansiolítics, més antidepressius, o anem a intentar entendre què hi ha darrere d'aquest procés. Val? Això seria el que s'acunya com medicina integrativa o medicina real, que és el que nosaltres practiquem. Vale? Les neurotoxines poden vindre de l'alimentació, dels plàstics, poden vindre de virus, com el virus Epstein-Barr o citomegalovirus, coses que ni se parla d'elles ni es diu res sobre aquestes afectacions víriques. Doncs mira, justament ara que estem en temps de coronavirus, tots els meus pacients me diuen: que fort, Alejandro, quants anys portes contant-nos coses sobre virus i com defendre-nos dels virus i la importància que tenen els virus, i ara resulta que l'amenaça mundial és un virus. Que bé que estiguem immunològicament tan forts, perquè no tenim por d'entrar en contacte amb el virus. Això seria un testimoni típic de les persones que estan actualment en la nostra clínica. No? Immunològicament se senten fortíssimes i tenen una confiança de cara a la seva salut enorme. De fet, de centenars de pacients hem tingut un positiu justament d'una treballadora d'hospital que pràcticament ha tingut un síndrome lleu de conjuntivitis. Val? Imagina't, de tants malalts que estem tenint així a clínica, què bé s'han de fer de tota aquesta història. Més cosetes. Val? Com te deia abans del tema de l'embaràs, el part, la importància de mamar i que la mare estigui feliç, tranquil·la i li doni menjar real i no li doni productes processats dedicats a la infantesa, el tema de l'exposició a fàrmacs de ben xicotets, li fa mal la gola, té febre, dona-li apiretal, dona-li antibiòtic, cuidado. El sistema immunològic és molt delicat quan som petits i puguem desequilibrar-lo per a tota la vida fent actuacions innecessàries en la majoria de casos. Val? Més, importància del fetge. El fetge és l'encarregat de netejar l'organisme. Dèficits, tant genètics com no genètics, per estil de vida de SAMe, que ja te vaig comentar setmanes darrere, S-adenosilmetionina, N-acetilcisteïna, vitamines del grup B i problemes amb el citocromo P450. T'estic parlant d'aquestes coses i científicament per a que vegin
la quantitat de conceptes i paraules clau que es podrien desenvolupar. Jo t'ho dic, de cada un dels que t'estic comentant jo podria estar 4 dies parlant-te. Com pot ser que després arribem i vinguen i tota la informació que té un malalt de fibromialgia és que me tinc que aguantar a viure en aquesta malaltia? És que, claro, no, jo no ho veig lògic. No ho veig lògic. Val? Trastorns hormonals, ja us n'he dit que n'hi ha un munt, de l'estrès, els dels estrògens, els de les hormones de creixement, la insulina, la hormona leptina i les hormones ja de la menopausa. Claro, si la dona arriba a 40-45 anys feta pols i li ve una etapa hormonal complicada, pues imagina't la vaquina que se solen pegar als 50 anys estos malalts. Comencen a engreixar, a perdre el monyo, a estar amb varius, com te deia, un estat d'ansietat i depressió damunt no compresa per la societat. Entonces estan vivint un autèntic drama. I per desgràcia, te ho dic, la majoria de persones porten una màscara en forma de maquillatge i somriure que amaga un drama que va afectar a tota la seva família. Perquè la família sí que veu que aquesta persona no està bé i està sofrint. ¿Vale? Sí. Entonces, en contra del sofriment, nosaltres ensenyem als nostres pacients a empoderar-se. L'empoderament personal és un procés d'autoresponsabilitat. Com pot ser que jo tingui una malaltia, que jo sí tinc en les nostres biblioteques que deixem els llibres, 40.000 llibres, 50.000 enllaços de YouTube, i que la persona malalta no hagi vist ni s'hagi informat absolutament de res? O sigui, quina apatia, quina deixadesa i quin... Bueno, pues és que m'ha dit el metge que això, i jo m'ho crec i punto. I a partir d'ara, pues, me van a operar d'això, me van a llevar allò, me van a dir que tot és l'edat, que és la menopàusia, que què voldràs tu a la teva edat, no? Que és el que me diuen. Ai, pues me diuen que és l'edat. I jo dic, però si en tens 45, si és que en tens 50, te'n queden 30. Com te van atrás? Com vas a sobreviure? Clar, la gent no vol ni pensar-ho. No? Visca el dia i conforme la muntanya se faci més alta, pues ja anirem veient com escalar. I això al final acaba mal, perquè te lo vas a comer. Jo ho dic que te lo vas a menjar. O sea, la vida va a passar i quan no ho facis bé vas a envellir i hi haurà un moment en el qual no vas a poder sobreviure a gust. I què te van a fer? Hipermedicar-te. I haurem caigut en el mateix error que els nostres pares i els nostres iaios. Creure que la salut és anar a que te diguen, estàs bé, tinc la pastilla de la tensió, la pastilla del colesterol, la pastilla pel dolor, la pastilla per dormir, i això és la medicina. Doncs alguns no estem d'acord, no? Sobretot aquells que realment ens preocupem perquè les persones que ens consulten recuperen la salut de veres. Fora de simplismes i d'enganyos a voltes interessats i a voltes enganyos simplement perquè els mateixos doctors o sanitaris no tenen ganes d'aprendre més d'allò que no van a poder després usar. No? Imagina't que el doctor sap que no val per a res l'ibuprofeno, però és que no li pot dir que la cúrcuma li pot anar molt bé o la importància de prendre el sol en la fibromialgia, quan el mateix metge t'acaba de dir que cuidado que provoca càncer. Però sí, sí que n'hi ha, Alejandro? Sí que... Jo me n'he trobat algun, Sí, però, claro, tu pensa que jo sent 20-30 testimonis al dia. Sí, sí, no, evidentment no són tants, però algun n'hi ha des que, per exemple, en el tema de la son o de no dormir, pues t'aconsellen que busques els hàbits saludables de la son i que es poses en pràctica, que practiques yoga, pilates i que vagis a llocs on te poden per a llevar-te a lo millor els mals de cap, o saps? Sí que n'hi ha algun que altre n'hi ha, però és cert que l'altre abundament. Lo que jo intente dir, a veure, que això és com tots, en tot el món professional existeixen els verdaders professionals. Evidentment, jo no denuncio aquells metges, aquells terapeutes, aquells fisios, nutricionistes, psicòlegs, que fan les coses, aprenen, evolucionem, ens actualitzem. Faig una denúncia a aquells que han fet simplismes a l'hora de tractar al pacient i que una malaltia com la fibromialgia ha sigut ningunejada, no és una malaltia, és un síndrome, ha sigut ningunejada durant dècades. O sigui, quan jo vaig començar a ser fisioterapeuta en 2005, és que
jo intentava explicar i me sentia tan sol, no tenia recolzament de ningú reumatòleg, ningú metge. Tots diuen que aquesta persona se tenia que ensenyar a viure d'esta manera. Sí. També he topat en grans metges que han fet el contrari i que li han dit, mira, jo no puc fer res així, però tu pots anar a clíniques privades i començar un procés d'empoderament i d'aprenentatge. Com te deia, estem parlant de l'equivalent a 7 o 8 llibres en lo referent a la fibromialgia. Pues esta espera m'assentaré, com sempre, no? Ara estic a clínica, i la pròxima en fibromialgia li diré, què saps de la fibromialgia? Què t'han contat els teus especialistes? I més o menys en 2 renglons haurà acabat. I això és la denúncia que faig, vale, Mari Carmen, està clar. Sí, no, sí, a veure si està... Jo t'entenc, però sí que jo intente... T'ho dic perquè a mi m'ha passat, O sigui, que a mi m'han contestat d'esta manera i per això t'he dit que algun que altre n'hi ha dels que pues intenten també un poc el no recórrer sempre a un medicament, no?, per a poder solventar el problema. Ara sí que vaig a dir-te que estàs ja apurant el temps. Vale. Pues mira, coses que me resulten molt importants és parlar de la salut de la boca, vaig a dir-ho tot ràpid, ¿vale? La salut de la boca, el fet de tindre endodòncies, amalgames, l'estar fusant contínuament amb tècniques agressives a la boca, on hi ha una infecció crònica de baix grau, és perillós i pot acabar afectant el cervell, ¿vale? Evidència científica molt actual. La boca. Cal tindre en compte que tot el que té que veure en antioxidants i radicals lliures cal fer-ho, o sigui, frutes, verdures i hortalisses. Val? Sí. Ojo amb l'ús del fàrmac crònic, perquè els fàrmacs tenen uns efectes secundaris potentíssims que la gent no coneix. Val? L'exposició a tòxics com els que venen de la roba sintètica, els productes d'higiene, metalls pesats, bisfenol A, additius alimentaris, pol·lució, tot això acaba afectant greument aquelles persones que tenen dèficits de neteja i depuració hepàtica, com són els malalts del síndrome de fibromialgia i fatiga crònica. Val? Vos animem a fer un exercici d'alta qualitat, a recuperar la microbiota i a prendre una vida plena de relajació, de mindfulness, d'una gestió emocional adequada, en la qual el reforç del clan, dels teus i de la teva professió deuen ser bàsics on trobar-te feliç, tranquil i realitzat. I aquest sentiment fa que les nostres hormones i el nostre sistema immunològic facin que estiguem plens de salut. Els sentiments contraris de desamparo, por, baixa autoestima, negativitat, ràbia, autoexigència, esclavitud, provoquen en si ja malaltia. No ho oblideu. Val? I no puc deixar remarcar la importància d'una dieta lliure de cereals, sobretot per el gluten i la gliadina, els inhibidors de l'amilasa tripsina i els fructanos. Val? També solem aconsellar retirar els làcteos de la vaca per la beta-casomorfina 7, les casomorfines acaben afectant també el sistema de defenses, provoquen hiperestrogenisme i, per tant, solem recomanar retirar-los. Vale? I dit això, buscar un bon fisioterapeuta per a massatge, onda de xoc, reflexoteràpia, presoteràpia, acupuntura, treballar en analítiques totalment actualitzades, connectar amb el verd i amb el menjar real, com us deia, l'exercici de força i, sobretot, empoderament i informació de qualitat. Ala, ja està. Alejandro, perfecte, gràcies una vegada més per estar ahí. No sé si volies matisar algo de la cúrcuma perquè ha sigut quan jo t'he tallat. Bueno, sí, la cúrcuma és un suplement, a part que és una espècie que deguem utilitzar en l'alimentació diària, és un suplement potentíssim de cara a la neteja hepàtica, la inflamació i el tractament de bitxos dins de l'organisme. O sigui que vos ho recomane perquè pràcticament no té efectes secundaris. Remarcar-vos també que estem fent un curs de gestió emocional fantàstic, que ens busquen per red, perquè li pot anar molt bé a totes les persones que se senten molt desempoderades per a recuperar el poder femení. El dia que el món estiga més ple de poder femení, s'ha acabat tot això que estem vivint, que estan de patir. Estic convençut. Necessitem més dones empoderades. Busquem a Alejandro Sanz en les xarxes socials, fisiosteòpata, psiconeuroendocrinologia. Bueno, ja cada dia ho dic millor. Sí, estàs ahí, estic a punt de fitxar-te ja. Bueno, pues estem en Alberic. Estarem encantats de rebre visita o que ens crideu o que ens informeu a través de les redes socials
I res, un plaer com sempre i espero poder haver ajudat a la gent. No se ho cregueu el que vos he dit, busqueu evidències, compareu i que cadascú vagi obtenint les seves pròpies conclusions. Jo sols he intentat fer un enfoque prou complet de tot allò que m'ha costat 15 anys de la meva vida poder entendre i poder abarcar-ho en les meves consultes. I vos dic que me queda un gran camí encara per poder entendre realment què està passant així, perquè anem sempre a l'última evidència científica que explica un poquet millor tot això que t'ha contat. Gràcies, Alejandro. Bona setmana. Igualment. Adéu. Un abraç.